Hola, som les Peste Alta, un grup de 10 il·lustradores que treballem col·lectivament a partir, sobretot, del joc creatiu. Enguany participem del Barcelona Dibuixa en un taller que farem al Museu d'Història de Catalunya. El taller es dirà Passa i abraça. Agafarem un paper doblegat i dibuixarem un personatge amb els braços ben llargs, disposat a fer o a rebre una abraçada. El bonic d'aquesta abraçada és que ens la farem amb algú altre. Així intercanviarem el nostre dibuix amb un altre participant, que també dibuixarà el seu personatge a l'altre extrem del nostre paper. Ara ja podrem apropar-nos i abraçar-nos ben fort. Un cop tenim la nostra abraçada, la penjarem a un mural col·lectiu que estarà ple d'abraçades. I just abans de marxar, passa, abraça i deixa't abraçar.